amis du petit théâtre de verdure de Pardigon, bonsoir. Ah, que vous faites plaisir, là. Voilà, un public enthousiaste, énergique, détendu, solidaire et actif. Qu'est-ce que je pourrais dire encore, que ce soit pas exagéré quand même. Un merveilleux public. On avait peur, j'avais très peur. Oh, que j'avais peur. Je disais, parce qu'il y a le bruit, vous savez, il y a toujours un bruit qui court comme ça, dit « Ouais, les Haussiens, ils méritent pas qu'on lui donne leur don de la qualité. Les Haussiens, ils sont moins bons que les juilletistes. Ils sont moins généreux, c'est vrai. Mais ce soir, ils vont prouver le contraire. Chers Haussiens de mon cœur, vous allez donner en masse pour ces sympathiques Espagnols qui sont venus de Barcelone. Les uns à pied, d'autres à cheval, il y en a en pédalo. Non, c'est vrai, ils sont venus de très loin. C'est une soirée merveilleuse que nous allons traverser. Vous avez bien fait de venir parce que ça va être une soirée exceptionnelle à part. Tiens, ça, Ramatuel, ils l'ont pas. Le spectacle que vous allez voir ici sur ce plateau, à Ramatuel, ils l'ont pas. Même en payant. Mais pour vous, pour le sympathique public de Pardigon, nous l'avons fait venir de Barcelone. Vous allez voir. Ça ne se raconte pas, vous allez voir. C'est sublime. Et ils sont gratuits. Il faut les faire manger. Et boire, surtout. Qu'est-ce qu'ils boivent? À Barcelone, il n'y a plus d'eau. Alors, ils viennent boire ici. Merveilleux pays que celui de la Catalogne où nous avons été, les Dragons, nous avons été invités par cette compagnie que vous allez voir là. Nous sommes allés à Barcelone il y a 2 ans, on a fait un séjour extraordinaire. Ils ne veulent plus nous recevoir maintenant, mais c'était voilà, je suis sûr que ça va nous permettre de renouer des rencontres avec ceux de Barcelone. Voilà, sympathique Sarix. Sarix, c'est dire. Sarix. Je ne sais pas le dire en castillan. Salut. Je vous laisse le plateau. À tout à l'heure, il y en a un tact en plus. J'espère que je n'ai oublié de dire. Mon pince bête, alors j'ai oublié. Ah, il y a une quête à la sortie. Bon, ça tout le monde le sait. Non, mais autre chose. Et l'association? L'association des spectateurs de Pardigon, ceux qui ne sont pas encore membres, adhérents à cette association, il faut le faire pour être plus nombreux. Défendre notre intérêt pour poursuivre la promotion de ce festival qui en a grand besoin. Vous savez combien nous sommes pauvres. Nous sommes le plus long festival de France et nous sommes les plus pauvres. Il faut que le monde entier le sache. La générosité des comédiens qui viennent ici, parce que c'est vrai qu'ils viennent... tout le monde se serre la ceinture pour se produire là, pour vous donner de bons spectacles pendant tout l'été, pour se produire ici. Je ne parle pas des bénévoles qui m'entourent, de tous ces bénévoles que vous voyez serpenter pour les charpentes. Eh bien, ce sont tous des bénévoles aussi qui sont là pour faire que ce festival soit le plus beau du monde. Merci à tous.
Pasqua de 1296, aquests monjos que aquí veieu deixaran ara de ser monjos perquè vosaltres entengueu l'ensenyança de la història. Els que entraren al convent sense dot ni aportament i que fan sempre les feines de neteja del convent interpretaran el poble que prengué part en els fets. Ferrers, teixidors i sastres i pagesos de conreu. Personatge important de la història fou el revoltat Oller. Gent de baixa i humil casa que tenia la follia de fer de la gent del poble governadora de la vila. El frare que l'interpreta sovint és font de disgustos, car s'entesta en dur la contra i es nega a fer les feines. La llei ha de reposar amb la raó, i la raó amb la comprensió dels homes. No pot decretar-se que el sol surti de nit ni que la lluna surti al migdia. Els decrets i tractes no poden reeixir si no són consultades al poble. No pot fer-se l'espectacle sense els homes del Consell. La seva distinció i noblesa, d'altra banda ben palesa, és ben natural. N'és el cap amfiballer, el conseller més noble i el més lleial al seu rei. I finalment, jo, que sóc abat del convent, home ric d'alta nissaga, interpretaré el gran rei en Pere. També cal dir que sóc l'autor del joc que ara comença. L'acció passa a Barcelona durant la Setmana Santa. Via fluent et securum ciutam Emilia. Laus mundana vita vana verrato all'imprenia, nam in vellitet submergita animas in tartara. L'externalis et mortalis valde transitoria fuggi, transit venut umbra, quae non est corporea. Quod videmus, vel videmus, in presenti patria, divitemus et perdemus, quasi quercus foria. Fugiamus, contemnamus, tuius vitae dulcia, ne perdamus in futuro preciosa munera. Consideramus, constringamus, carnis desideria, ut cum justis et electis, in celesti gloria gratiam mereatur, per eterna secula.
ce temps-là, les comtes et seigneurs de Catalogne se sont révoltés contre le roi Pierre. Le roi ne voulait pas jurer les privilèges que toujours le roi avait reconnaissé à la noblesse. Et avec son armée, la bouche de la noblesse fut fermée. Le comte de Foix, anime de la révolte, avait échappé de Catalogne, laissant aux mains du roi Pierre sa fille Constance, que le roi, en vengeance, avait recluse à un couvent à l'Aragon. À cette date historique, Saragosse était un cœur de justice. La noblesse demandait privilèges et honneurs. Le roi Pierre, toujours dit non, et mille luttes commençant avec de Françaises et d'autres gens. Barons de Saragossa, long temps soc estat en aquesta terra amb vosaltres intentant-me venir en això que demanat-me veu. I no és pas per mi, sinó per vos, que cada dia me'n feu demandes novelles. De 600 anys amb vosaltres estava, 100 anys seríem sense cop. I pot Sicília ens demana ajuda, i sobre Sicília dret reial tenim per matrimoni, a Sicília ajudarem contra l'invasor francès. Aquest rei imposat per la Santa Seu en despit de tot dret legítim per nos contret.
vengut rei d'Aragó i Catalunya per gràcia de Déu, i he poder sobre els homes tots. I puigvents de revolta mouen els conreus en aquests camps de carestia, i a les portes del país hi tenim el rei de França, i perillen els nostres i els vostres privilegis i usatges. Ens és de gran avantatge manar els homes a la defensa de la terra, car així n'invarem de la revolta la flor. C'est comme ça qu'y parlait le roi le 18 mars, le dimanche avant la Pâque. À cette date historique, Barcelone se révoltait. Le peuple avait crié. La noblesse chancelait. Le chef de conseil partait et la fête fut autorisée. Le peuple a été vainqueur.
Et faute pour cela qu'à Barcelone, les gens se sont révoltés. Hi havia en aquell temps a Barcelona un home anomenat Berenguer Oller que havia al seu costat tot el poble replegat, tot el poble menut de Barcelona, i els havia fet jurar de seguir la seva voluntat. Gran mal havia fet en perjudici del seu rei i dels prohoms de la ciutat i havia desposseït l'església dels seus béns i els seus censals. No escoltava els missatgers que li trametia el rei i a cops de pedra rebia qui es posava enfront d'ell. Tan gran era el seu dany, tan gran era el seu pecat contra Déu, la justícia i les potestats, que volia que a la Pasqua eixissin de la ciutat tots els clergues i rics homes que els seus diners no volguessin donar, sots pena de perdre vides si allí volien restar. I per això, els nobles de Barcelona, en consell tots reunits, demanaren ajut a en Pere. I en Pere, quan ho sentí, anassen a Barcelona a restablir l'ordre al fi. Que la mentida sigui amb vosaltres. Amb una canyeta
Lectura dels actes dels alcohòlics. En aquell temps, la multitud de jugadors s'havia reunit. Daus arribar a posar enmig d'ells i els digué que la mentida sigui amb vosaltres. No pareu mai de jugar, car jo he estat enviat a vosaltres pel vostre dolor. Però Primus, també anomenat el pitjor, no era allí quan Daus parlar. Els altres deixebles li digueren: nosaltres hem vist a Daus, Elis. I ell els va respondre: mentre jo no costi per veure la meva boca els veus en Daus els remenen, no m'ho creuré pas. I Primus, també anomenat el pitjor, en llançar 10, un altre 12 i el tercer en veritat 5. I el que havia llançat el 5 deixar la capa i la casa inús allunyar dels altres per culpa dels daus. C'est qu'à Barcelone a été passé. Personne ne pouvait l'arrêter. Le peuple avait tant souffert avant la paz. La història sols veu la venjança sense pensar en les causes que van originar-la. Hi ha encara qui plora per tota la sang vessada, però la sang quotidiana no ha estat mai esmentada. Envia el poble a la guerra. El rei de França ja entra. Sang i mort és un premi i els consellers signen tractes per seguir a casa seva. Guanyi o no guanyi el poble, sempre guanyen els mateixos. S'aixeca el poble de Barcelona cap allà al segle XIII. Demanaven que fos de domini popular el que el Consell es tractava. Demanaven la igualtat. La igualtat! Per parlar de llibertat i igualtat necessitem abans conèixer l'home. I nosaltres en coneixem només la imatge. Qui és innocent o culpable? Qui és víctima o botxí? Per què s'enceten les guerres que cauen sobre el cap del poble? Un animal ple de follia és el poble. Un animal que blasfema i mata. Un animal que mereix l'escorxador. Arreu del món, en nom dels millors principis, la humanitat és alhora víctima i botxí. Tristor i fang, victòria i derrota. Les terres estan abonades amb carn cremada. I brossa i fang cobreixen els cadàvers. I nosaltres, els que vivim, caminem per damunt d'ells, trepitjant els restes mortals d'una història ja putrefacta. Qui és innocent o culpable? Cendres i cabells, ossos trencats i forns calents, veus plorant d'infants i homes que moren sense saber per què. Què és el poble, digueu? Sabeu què pretén amb la revolta? The
sigui àctil bé que ja podran el camí. Germans, tant amb el que heu sentit fins ara com amb el que des d'ara sentireu, estem segurs que entendreu la irreflexió del poble i la seva follia. Per la seva bogeria, la dissorta els persegueix, els enfonsa i els ofega perquè no comprenen els fets ni les seves conseqüències. En lloc de tanta revolta i tan poc enteniment, en temps així de difícils, és millor treballar, pregar, sacrificar-se per la pàtria. A nosaltres també ens plauria que tothom fos ben feliç i no entenem per què el poble s'entastarudeix així. No és igual l'abat que resa i governa que el monjo que escombra el monestir. Le roi d'Aragon, Pierre, roi aussi de la Catalogne, prévenu par le chef de conseil de la ville de Barcelone, dans la nuit et subitement se présentant à la cité. L'armée de mercenaires était avec lui, justement par son salaire. Ja ho sentiu, estimat poble. Tothom vol el bé del país. Poble i nobles, revoltats i cortesans, uns als altres espallufen i tot fa ja olor de sang. A l'un cantó, el rei de França, que ja és a Perpinyà, vol anar fins a Peralada i no pas per anar a berenar. Més enllà, les corts reclamen privilegis, lleis i tot. Ningú vol anar a la guerra a defensar el seu país i ha de mantenir un exèrcit de lladres el més florit. El papa em declara guerra. El rei de Mallorca es fa el sord. Els àrabs són el Barrací i a Barcelona el millor. Digueu, on m'he de col·locar jo? Et dit la chronique écrite que cela s'est passé comme ça. Quand le roi fut entré à Barcelone, étoilé n'a eu connaissance, pendant le roi par la ville chevauché, Oyer à lui s'approcher. Il voulait sa main baiser, et le roi l'a demandé qui était-il qu'il ne le connaissait. À cela a répondu Oyer. En écoutant ça, le roi Pierre, la main ne lui a pas laissé baiser. Et dit le roi, c'est écrit dans le livre. Quant au roi, n'est pas coutume que l'une à l'autre la main se baise. À cela a répondu Oyer. Jo no sóc rei ni fill de rei ni en tinc per tal. És en ser vostre home i vostre vasall. Et le roi répondait, dit le livre. Jo també hauria de parlar amb vosaltres sí, i escoltareu-vos molt volent. Mas no és aquí lloc ni saó de parlar. Poseu-vos, doncs, davant meu i anirem a nostre palau. Et au palais, la comitive allait. D'abord, Pierre et ses hommes. Avec lui, allait Oyer. Et derrière, ses hommes, conseillers et gens de la ville.
Sant Papet arrugat, com no em facis guanyar d'estómac, no et diré la missa de demà.
Per la causa. Nos condemnem i decapitem, i d'això en diem justícia, mentre altres esperen la solució dels fets per continuar amb els seus trets. Totes les revoltes del poble són com el gos que es busca la cua. A mi se me'n foten les bones intencions que duen a carrerons sense sortida. Jo només crec que en mi, en el meu poder. Jo només crec en el poble. Amb aquest poble que vos traiu. Ens hem desfet dels que vivien de nosaltres. Altres hem tret la possibilitat d'ofegar els pobres. A molts fem veure que hi estan d'acord, s'han posat al costat nostres, però no ens enganyen. Per molts avui aquesta revolta ha sigut per defensar els interessos dels petits comerciants i pagesos. I en el fons de tot, el poble continua com sempre. Si no aprofiten aquest moment, hauran de passar segles. Tothom els despressa, perquè no han tingut mai l'oportunitat de saber escriure ni llegir en llatí. Per anar a defensar els interessos del país, per això sí. Per deixar-se matar la guerra, per defensar els interessos dels nobles, per això sí que han servit. En aquest temps que passa, el dret del poble és el dret a la mortícia, el dret a la malaltia, el dret a la misèria, el dret a fer les feines que embruten les mans dels altres. Què ens espera pels segles que s'acosten? D'aquesta veu del poble, d'aquesta veu que crida. I tu, digue'm, ara que et veus aquí voltat pels meus homes, segueixes creient encara que tothom té dret a ser governat de la mateixa manera? Segueixes creient encara que tothom és una petita anella en la gran cadena del món? Exigim que s'obrin els cravers de la vila. Exigim que els que han començat aquesta guerra pels seus interessos vagin a fer-la. D'un cop és forçós i necessari que la sola idea de l'exèrcit gloriós sigui esborrada del cervell dels homes. A la guerra no existeix mai la glòria ni a l'un ni a l'altre cantó. A la guerra només hi ha un senyor, la por. I en el cervell un únic desig, no podrir-se sota terra sinó caminar per sobre, amb les pròpies cames i sense perill.
lectura del fals evangeli segons el marc d'argent. Quan la nit arribà, un grup de jugadors s'havia reunit. Daus arribant posant mig d'ells, digué nosaltres hem disposat. I Daus, que va fer guanyar el que tenia més diners, va donar més fortuna al poderós, va fer més ric el noble, va potenciar més els clergues i ens va fer anar tots endavant. Accepto, gran Daus, la immaculada cuixa i el got de vi, que jo, indigne servent teu, t'ofereixo junt amb tots els presents perquè en tal de que n'hi ells ens aprofiti la jugada que el poble estem fent. Big Bang!
Agenolleu-vos, germans, per la maledicció. Escampa't a còlera, senyor, sobre els avars i els lladres que porten un sac d'argent vora el cul i com si portessin un toc i deixen perquè es multipliquin per així cent. Maleïts siguin els que són germans en la depravació, fills de la iniquitat, bastards i curts tancats, hipòcrites en l'amor que refusen de donar-lo. Maleïts siguin els que saqueus a beneït per haver refusat de donar un vas de vi al ric avar. Amén. Ja ho veus, Oller, que ha estat la revolta per ells. Estan borratxos? No pensen que demà no tindran res per menjar? Han anat a la revolta pensant trobar la solució. Oller, per què heu sortit al carrer? Els almogàvers són amos del carrer. Tan sols espera. Començar a saber-los. Com farem de saber? El rei ha fet cridat. Mentre s'hi procedia tot el que demanava. I demà on anireu? Haureu de deixar Barcelona i exilar-vos per salvar la pell?
aixeca plans d'amor, li de l'aniró. I explica el llibre del rei en Pere, crònica d'aquella ocasió, que en arribar el jorn de Pasqua, així que en sortia el sol, tragueren a Oller de la Cela i junt amb sus companyons, lligats a la cua d'un mul i amb cadenes a la gola, penjaren-los en una olivera, a Montjuïc, l'oller més alt que tots. Poble de Barcelona, no posis cara de dol. No és la mort el que m'espera, si tu encara tens valor. El temps ho soluciona tot. De què serveix la revolta? En lloc de tanta revolta i tan poc enteniment en temps així de difícils és millor callar, pregar, sacrificar-se per la pàtria. A nosaltres també ens plauria que tothom fos ben feliç i no entenem per què el poble es va entestarolir així. La fam i l'escassetat a poc va ser solventada. El Consell de la ciutat va eixamplar la sala. 100 homes es reunirien per signar decrets i tractes. El poble podia viure en pau si feia sempre el que li manava. Qui pot parlar de veritat si la història ignora tota la sang que ha estat d'una festa de Pasqua? Qui pot parlar d'il·lusions si ja no hi ha ni cases? Els fills estan morts per això. Qui els tornarà a les mares? La gent fugí de la ciutat. Els soldats la mataven allà on la trobaven. Omplint la venjança. El decret fou clar i net. Omplir l'afrenta que el poble i el Consell hi havia fet. Però això va passar fa molts anys. Ara la vida ha canviat. El poble es consulta, se l'escolta i a les cases hi ha pa. La gent no pot comprar pa perquè no té diners. La noblesa va encetar una cacera a tenir per pres al poble, que va sostenir l'arreu. Arreu hi ha moltes terres de conreu que no es poden fer. Arreu hi ha pagesos sense camps. La creixent indústria no pot ser d'un home sol, sinó de la comunitat i donar-li al pagès camps per llaurar. I que si el que està treballant es rebenta per engreixar mitjans. Dieu, per què ha lluitat el poble? Per veure la llibertat. Però per a qui és la llibertat? On voleu arribar amb tanta parauleria? Estem aquí per donar bon exemple i no és pas creant rancúnies com l'exemple donarem. Quina classe de gent proposeu per a governar el país? Rentadores, sabaters i mestres? Embriacs ben embrutits? Tot amb vos és hipocresia. Prediqueu en nom de Déu que voleu enaltir el poble i és el que més detesteu. Veieu amb ells un ramat de vents sense ulls, caps ni sentiments. Parleu de fer el bé, i l'únic bé que penseu és amb el de la vostra panxa i els vostres pensaments. Baixeu des d'on esteu i baixeu els ulls cap a la misèria d'aquesta pobra gent. Prediqueu l'amor. I només respecteu el noble que us omple de calés, on heu llançat a les ensenyances que ens dugué el fill de Déu. Ser útil, això és el que prediqueu sempre. En nom de Crist, això prediqueu quan un poble crida, rebel·la contra les pedres. Dieu que el poble és fang, i fan el fang la seva via, però també vosaltres sou poble, i fang, i potser encara més porqueria. No us meravelleu que entre els nobles i bons fets del rei Pere d'Aragó hom conti el fet d'en Berenguer Oller, car major fet fou i major conquesta que si hagués pres 4 o 5 castells a sos enemics, que diu lo prohom en proverbi antic,
que no hi ha tan fort enemic com el que és familiar d'home. Perquè si bé eren de sa terra els revoltats, ell els pogué vèncer pels grans danys que havien fet en la festa de la Pasqua sobre nobles i prelats.